Olá, nins i nines! Avui som aquí per cantar-vos una cançó. Una cançó que empram per abans de contar un conte. Sí? Anem a per ella. Un, dos, tres. I jo vos vull contar un conte ben polit, que sigui bo d'entendre i que sigui divertit. Pot ser un conte de fades, pot ser un conte de dracs, pot ser hi sortim bruixes, pot ser hi hagi gegants, ulls de mussol, orelles d'elefant i boca de peix petit. Ara tots a contar un conte!